Benvingut, benvinguda a aquesta nova meditació del canal Jo Soc Meditacions en Català. Començarem posant-nos en una posició ben còmoda. Pot ser assentat, amb la columna ben recta, o estirat amb la columna arrepenjada al terra. I començarem a observar la nostra respiració. Inspirem pel nas i traiem l'aire per la boca molt suaument i observem tot el recorregut que fa l'aire. Farem un parell de respiracions ben profundes i anirem tancant els ulls. Observem com l'aire entra pel nas, passa pel coll, infla els pulmons i al sortir desinfla els pulmons i surt per la boca. Ens concentrem només en aquest recorregut que fa l'aire, que quan entra pel nostre cos és un aire net, un aire pur, un aire amb energia vital que neteja per tot arreu per on passa. I al sortir s'emporta toxines, nervis, estrès. Tot el que no volem que formi part del nostre cos s'ho emporta l'aire. Inspirem puresa, inspirem energia, traiem nervis, ansietats, estrès, preocupacions. Anem fent aquest exercici de neteja del nostre cos al ritme de la respiració. Ara relaxarem totes les nostres parts del cos, començant pels peus. Observem els peus. Ens fixem si tenen alguna tensió. Els enviem aire, els enviem energia i els relaxem. Relaxem els turmells, posem consciència en els nostres turmells, els podem bellugar una miqueta per treure'ls tensió i seguidament els relaxem. Respiració i relaxem les nostres cames, els nostres bessons. Seguim pujant, relaxem els genolls, relaxem les cuixes, ens hi anem posant la nostra consciència, la nostra atenció i ho anem relaxant. Seguim pujant i relaxem la nostra cadera. Notem com tota la tensió acumulada es desfà, se'n va cap al terra i surt del nostre cos. Relaxem tots els òrgans interns, els intestins, l'estómac, els ronyons, el fetge, els pulmons, tots els nostres òrgans interns es relaxen, treuen totes les tensions al ritme de la respiració. Relaxem la nostra columna vertebral, traiem tensió, ens concentrem en la nostra columna des del sacro fins a les cervicals i la relaxem. Relaxem tota l'esquena, tota la musculatura de l'esquena
els omoplats, relaxem els ombros, relaxem els braços i els colzes i arribem a les mans i els dits de les mans, que també queden molt relaxats. Relaxem les cervicals i el coll. Podem tragar una mica de saliva perquè la nostra gola estigui més fresca i més suau. Relaxem els llavis, la boca, les galtes, les orelles. Relaxem el nas, els ulls que estan suaument tancats, les parpelles i el front. Estem completament relaxats. Connectem amb el nostre cor i ens imaginem que des del nostre cor surt un raig de llum violeta, molt potent, molt lluminós, molt fort, en direcció cap al cel. Aquesta llum violeta surt amb molta força des del nostre cor i transmet amor, pau, serenitat. I ens fixem que des de totes les parts de la nostra casa, de totes les persones que hi ha en el nostre edifici, surten aquests ratxos de llum violeta que van cap al cel. Veiem que des de la nostra illa de cases, totes les persones, tots els nostres veïns també irradien aquest raig d'amor, d'aquest raig violeta que va cap al cel. Anem pujant, ens imaginem que veiem el món des de fora i anem veient com el nostre poble, tothom va irradiant, va deixant anar aquests ratxos des de l'amor, des del seu cor, de color violeta, que van cap al cel i surten de la terra. Anem tirant cap a dalt i anem veient el nostre poble, la nostra comarca, la província, el nostre país i tot el món, com va irradiant aquest raig de color violeta. I un cop estan fora de la Terra, aquest raig s'uneix i envolta tot el planeta. Des de fora veiem aquest planeta, el planeta Terra, tot envoltat d'aquest raig de color violeta. Un raig molt potent de llum que brilla moltíssim. Està irradiat d'amor, d'aquest raig violeta, de la transmutació. I mica en mica, aquest raig violeta es va transformant en una llum blanca, molt potent, una llum d'energia vital, de puresa, de netedat, d'amor. I aquest raig blanc que s'ha transformat tot el planeta torna en la direcció que venia el raig violeta. Torna a anar cap al cor de totes aquelles persones que havien enviat el raig violeta cap a l'univers
els hi retorna un raig blanc, molt brillant, amb molt d'amor. S'ha transmutat el color violeta pel color blanc, el color de l'amor. I tots rebem aquest raig de color blanc que va en direcció cap al nostre cor i es posa dins del nostre cos. Quan rebem aquest raig blanc, tot el nostre cos s'il·lumina, tot el nostre cos es purifica, es neteja i queda completament il·luminat des de la punta dels peus fins a la punta del cap. Tot el nostre cos està sa, està ple d'amor, s'ha transmutat. Ha canviat la vibració del nostre cos, ha canviat la vibració del nostre planeta. Ara és un planeta ple d'amor, el dels uns pels altres, ple d'amor per la naturalesa. La força de l'amor envaeix el nostre planeta i el nostre cos. Començarem a fer unes respiracions més potents, unes respiracions més profundes i començarem a notar el nostre cos físic. Notarem aquesta energia que ens ha arribat de l'univers, aquesta vibració més alta, aquesta sanació de tot el món, de tot el planeta, la notem en el nostre cos. Podem començar a moure els dits dels peus i els dits de les mans per anar notant el nostre cos físic. Anirem respirant, ens podem estirar, podem notar el nostre cos, ens podem fer una abraçada a nosaltres mateixos i mica en mica anar sortint d'aquesta meditació, aquesta sanació, aquesta transmutació. Farem una respiració profunda i quan estigueu preparats, cadascú al seu ritme i sense presses, ens podrem anar incorporant i sortir d'aquesta meditació.